Victòria, de tots aquells que venguin avui fins aquí, fins a la plaça de l'Ajuntament d'Inca, podran veure perruqueria en directe i també una desfilada de moda per saber què s'han de posar aquestes festes per anar espectaculars i que tot siguin s'enveja de tothom. Això ho ha organitzat l'Associació de Comerciants d'aquí d'Inca. Explica'm-nos una miqueta, uns 5 cèntims, què podrà veure la gent que vengui? Pues, bueno, podrà veure les tendències que s'hauran en guany per ni bon i per ni bé, tant de pentinats, maquillatge i roba. Ja, si t'assembla, ara els tenim aquí, Victòria, totes que estan posant per nosaltres, perquè els pugueu veure en primícia. Sí, sí. Explica'm-nos una miqueta, quins són els pentinats que duen elles? Pues bueno, van pentinades a lo darrer de lo darrer, perquè totes les peluqueries d'aquí dintre que se formen molt, van fent curs i tal, per exemple, ni sa mare que està aquí, que ara l'enfoca, va de la peluqueria 1973 i bueno, és un pentinat que, bueno, que han après un curs ara fa poc, és veritat que és molt pinable el que se du ara. Per exemple, ella va potser una miqueta més senzilla, més, una cosa més discreta. Sí, ella va més discreta, i, però bueno, després sé que la posaran un pa més xula, però la veritat que va molt bé, molt bé. Després, veiem també molt de pentinats amb molt de volum, monyos molt grossos, explica'm-nos un poc això. Sí, els monyos així grossos els han fet per vestir llars, vale? Perquè tenen tant vestir curts com vestir llars. I jazz. Marina? I els monyos així els han fet per vestir llars perquè se veia bé. Digues, Victòria. El que veiem és que la tendència per aquestes dades són recollits. Exacte, molt de recollit per aquestes dades. Sí, quasi tot són recollits. Sí. Jo m'agradaria que la vessin a ella, per favor. Si no sóc càmera en Carles, la pot ensenyar. Li han fet un bon monyo. Un bon monyo, la veritat que sí. Ben alt, ben xulo, la veritat, amb aquestes trences que també s'ho donen ara. La veritat que sí, molt de volum. I d'on tenim que ella deu anar de llarg, deu anar amb un vestit llarg. Ella va amb un vestit vermell, llarg, fins en els peus, molt guapa. En teniu un parell de vestits que els tenim just aquí, que ara pujam i vos les ensenyem. Ah, molt bé. Perquè quins colors podrien dir que són tendència per ara, per aquestes festes? Pues, bueno, en negre, els negres... Com sempre. Com sempre, acompanyat de lentejuelas. Tant verdes, enguany també hi ha molt de tot de color. No només és típic dorat i platejat, també hi ha verd, com podeu veure. Mira, sí, vos les ensenyarem perquè són una preciositat. Tots són de comerços d'aquí d'Inca. Tots són del petit comerç d'aquí d'Inca. Tots són del petit comerç d'aquí d'Inca, per exemple, aquest vestit és de Potxó. Exacte, molt de lluentor. Molt de lluentor, sí. I després tenim aquí un mono, que també se duen molt en guany. Ah, quina xulada. Un mono, com podeu veure, amb tonalitats dorades. Tot molt mudat, o sigui, han d'anar mudats, elegants, carregats o senzills, tu què diries? Hombre, segons l'estil de la persona, per exemple, tenim la marca Ones, que és molt coneguda aquí a les illes, i Ones sí que ha posat com un pa més esport. Ones sí que ha posat una línia un pa més esport, he vist un colçó de xandall. Per cap d'any? Per cap d'any. He vist un colçon de xandall. No sé, crec que és de... Si no ve malament, crec que és dones, acompanyat de dalt, du transparències. Exacte, diu una Victòria que els manco còmodes i aniran, els que vagin en calçon de xandall. Sí, la veritat que sí, com diu, comitxant de mistacón, arreglar per informal, que és el que diu el ditxo. Ja veus. I jo, si t'assembla, vull xerrar un poquet amb elles, perquè, clar, elles jo no sé com estan visquent aquest moment, no sé si se dediquen en el món de la passarel·la, si ja ho han fet altres vegades. Hola, perdona. Explica'm-nos, tu ets la primera vegada que desfiles aquí? No, jo ja he desfilat diverses vegades per en Joan i amb altres persones i no, no és el meu primer. I tu com aniràs? Ja t'ho han dit. Sí, duc un vestit llarg fins als peus, amb l'esquena descoberta, que ara és tendència, i aquí duc lentejuelas, com en Joan ha dit, i després duc els colçons de com a... Aquest colçons de xandall? Sí, amb la transparència i dalt, sí. Ai, també, sí, te poden veure i poden veure exactament com és això. Vale, perfecte. Moltes gràcies, ja ho has sentit, Victòria. Sí. Nosaltres quedem i a la pròxima connexió a veure si ja us podem ensenyar com pentinen en directe i alguna altra tendència. Molt bé, Marina. I tornarem després. A més, prendrem bona nota perquè han d'anar ben guapos aquestes festes.